I a València, els amants de la cervesa tenen una cita amb l'Oktoberfest. Enguany se celebra a la plaça de Bos la tercera edició d'una festa Àngel Hernández, originària de Munic. Sí, i de 1810, i encara que al principi se celebrava a l'octubre, després es va passar a setembre. I actualment se celebra en moltes ciutats del món. El que van a veure és part del que hi ha preparat, part dels barrils de cervesa que se van a servir fins al 17 de setembre. L'any passat es van consumir fins a 40.000 litres de cervesa des d'estes 22 aixetes. I el que volem saber és quins tipus de cervesa hi ha. La marca és Paulaner, una de les més conegudes, de les més tradicionals d'Alemanya. I el que volem saber són, Javi, els tipus de cervesa. Pues mira, tenemos cerveza de cebada normal, de trigo, roja y negra. También tenemos un alcohol. Com hem de servir una bona cervesa? Pues una cerveza se sirve con bastante espuma para que tenga fuerza, gas, con bastante espuma. Ja ho tenen clar si tenien algun dubte. I per acompanyar esta cervesa, per exemple, una gran varietat de salsitxes, també tradicionals d'Alemanya. Ens han dit que és indispensable estos bancs allargats per a fer germanor, que ja veuen que no falta. Per cert, també hi ha alemanys i ens han dit que estan com a casa.